Bueno, hola a totes i a tots. Avui estic amb l'Òscar Soriano, que serà el company guitarrista que tindrem avui. I bueno, estic molt feliç de que m'hagin cridat per fer una cosa tan guai amb dones tan poderoses i tan intel·ligents. I bueno, farem un tema que es diu No me salves. Crec que a la història de la societat, a les dones sempre hi ha hagut molts homes que ens han volgut donar pas o dir, ostres, això t'obro la porta perquè puguis fer-ho. Enteneu tothom català? Tot el món entiende en català? Sí? I estem molt acostumades a demanar disculpes, això ho parlaven també, a demanar disculpes, a demanar permís, a ser com les que venim darrere i és important per mi com deixar-ho molt clar també a les meves lletres i llavors cantarem per obrir pas No me salves, que és un tema que vaig composar pensant en la meva primera relació i en aquesta inseguretat que li creava que jo sigués artista. I en aquell moment vaig decidir com crear una cançó on parlava de la gran certesa que tenia i la gran decisió que va ser no deixar res en el camí, agafar el camí de ser artista per davant de tot i creure que si una persona no es sent forta com per acompanyar-me en aquest camí, potser no ha de ser la meva persona, però que el meu camí i les meves decisions van per davant de qualsevol persona que pugui acompanyar-me a la vida. Vamos per allà. Vale. Y vi morir, y vi nacer, y vi partir, y vi volver. Murió el deseo, murió la piel, me muero luego de tanto hacer. Quise reír, quise latir, tú querías salvarte. Miedo a vivir no toma puerto para partirlo. Quiero todo lejos de aquí. No me salves, de la noche no me salves, de la fiebre no me salves, del amor tú no me salves. No me salves, no me salves, de la noche no me salves, de la fiebre no me salves, del amor tú no me salves. Que tu boca y tu saliva quedarán en el pasado. Eso es cosa que asumido, fui fakir arrodillado. Y yo no sé de limona, yo gano lo que merezco. Estuve abajo a mucha honra, yo valoro lo que tengo y tengo el valor en la nota. Y si algo me importa, yo lo mantengo y tengo el anillo en la copa y lo que diga la mamá es lo primero. Lo que diga mi madre es lo primero. No me salves, de la noche no me salves, de la fiebre no me salves, del amor tú no me salves. No me salves, no me salves, de la noche no me salves, de la fiebre no me salves, del amor tú no me salves. No me salves, no me salves, de la noche no me salves, de la fiebre no me salves, de este amor tú no me salves. No me salves, no me salves, de la noche no me salves, del amor tú no me salves, de esta fiebre no me salves. Para ti y los besos para ti y los labios para ti no son nada y los senderos para ti y los besos para ti y en el verso que te di yo estaba. Sí. Si em quedo amb vosaltres, jo pensava que després tornava. Vale, doncs em quedo. Uau!
No? Doncs, què millor començament, no?, que això. Vull dir que poca cosa després queda per dir, però sobretot pel tema, que m'ha semblat fantàstic i que situa molt bé moltes de les coses que volíem parlar avui amb aquestes dues fantàstiques dones. Estem, com ha dit el Roberto abans, amb aquesta proposta que combina art i ciència i jo crec que podrem transitar entre aquests dos àmbits molt fàcilment, perquè elles ho posaran molt fàcil, però a més perquè hi ha molts elements comuns. Jo vaig per no equivocar-me, vaig a dir-vos cadascuna d'elles què fa i qui és. A la Queralt Laoz probablement tots la coneixeu, però jo igualment us diré que la Queralt és una de les sensacions musicals dels darrers anys al nostre país i que recentment, a més, ha rebut un dels prestigiosos premis Music Moves Europe 2023 atorgats per la Unió Europea. És una de les artistes que consideren que tenen més present però sobretot més futur i no només a la nostra escala estatal, sinó també amb una projecció internacional molt important i molt interessant. També haureu vist que té aquest registre i aquesta manera de fer la música amb propostes molt trencadores, però sobretot, i que crec que ha quedat molt clara, molt de mixtures molt diferents. I barreja molts gèneres diferents, molts llenguatges diferents, i crea aquestes propostes fantàstiques. Per sort, per tots, tornarà a cantar. Tenim diversos moments en la Queralt tornarà a cantar i ens anirà perfecte per anar apuntalant una mica els temes que volíem tractar avui. La Pepi, sempre li diem Pepi, però és la doctora Josefa González. Hola, Pepi. Hola. Sempre serà la Pepi, per mi i per molts dels que estem aquí. Doncs la doctora Josefa González és investigadora científica del CSIC a l'Institut de Biologia Evolutiva, on lidera el grup de genòmica evolutiva i funcional. Sabeu que avui és el Barcelona Evolution Day, vull dir que no podia ser d'una altra manera que la persona que seiés ara aquí treballés en evolució. La seva investigació al laboratori se centra a comprendre com els organismes s'adapten a entorns naturals i urbans, combinant aproximacions bioinformàtiques i experimentals. La seva recerca ha estat finançada per una beca Consolidator de l'European Research Council, a banda de diverses subvencions del govern estatal. És la cofundadora i coordinadora del Consorci Europeu de Genòmica de Poblacions de Drosòfila, la mosqueta del vinagre, aquesta que cada vegada viu durant més temps a l'any amb aquest canvi climàtic que estem vivint. Actualment és, a més, vicepresidenta de la Societat Europea de Biologia Evolutiva i membre del Consell Directiu de la Societat de Biologia Molecular i Evolució. Colidera el projecte de ciència ciutadana Melanogaster Catch the Fly, que involucra instituts de secundària a Europa i Latinoamèrica en la monitorització de l'impacte del canvi climàtic en poblacions naturals de Drosòfila. Si heu estat per aquí aquest matí, segurament que heu sentit a parlar perquè hi havia una presentació sobre aquest projecte de Drosòfila Catch the Fly i d'altres coses, espero que hagueu pogut gaudir. Però com que aquestes coses són complexes i tenen molt per explicar, deixarem que sigui la pròpia Pepi que ens expliqui què és això que fa amb aquesta recerca. Nosaltres ens seurem allà més que res per no tapar-vos i perquè us pugueu veure bé la pantalla. Endavant, Pepi. Gràcies. Doncs, com ha introduït la Diana, la pregunta, la recerca que fem al meu laboratori és per entendre com els organismes s'adapten a l'ambient. I en aquestes imatges que teniu aquí, doncs veieu que diferents organismes, tots els éssers vius, de fet, que habiten el nostre planeta, s'han d'adaptar als ambients on viuen. Tenim un exemple d'una planta que veieu que està vivint en un ambient molt àrid, amb molt poca humitat. Animals que s'adapten a viure en climes molt extrems, de molt fred. Nosaltres, els humans, també ens adaptem de forma biològica, per exemple, a viure en condicions, en concentracions d'oxigen molt, molt baix. Això requereix una sèrie de mutacions en el nostre genoma que ens permeten viure en tan poquet oxigen. I també us he posat un parell d'exemples que potser us són familiars, que són els clàssics d'adaptació, el dels pinsans de Darwin, que la forma del bec
és una adaptació a les diferents llavors. Els diferents ocells estan adaptats a diferents fonts d'alimentació, diferents llavors. I l'últim és la Viston betularia, que si distingiu la forma més fosca, que està al costat de la forma clara, doncs aquesta forma fosca s'ha adaptat a viure a climes amb moltíssima pol·lució. El que intentem fer, o el que fem al laboratori, és buscar quines són les mutacions en el genoma, en el DNA, que permeten als organismes adaptar-se a tots aquests diferents ambients i diferents pressions selectives. De totes les mutacions que hi ha en el genoma, en el DNA, ens enfoquem en un tipus molt concret i molt especial, que són els elements mòbils. Si heu vist alguna vegada aquestes panotxes de blat de moro, imagino que sí, perquè són molt habituals, doncs que sapigueu que els diferents colors són deguts a que hi ha petites porcions de l'ADN, del DNA, que tenen la capacitat de saltar d'un lloc a l'altre en el genoma. I quan salten creen mutacions que en el cas d'aquestes panotxes es veu com a diferents colors dels grans. Aquest descobriment que hi ha trossos del DNA, de l'ADN, que es poden moure d'una banda a l'altra, el va fer la doctora Barbara McClinton als anys 40 i se li va reconèixer, això va ser realment un canvi de paradigma, se li va reconèixer uns quants anys després, va costar que aquesta idea calés a la comunitat científica, però l'any 83 va rebre el Premi Nobel per aquest descobriment. De totes les espècies en les que nosaltres podríem intentar entendre com els organismes s'adapten a l'ambient, hem decidit fer-ho amb la mosca de la fruita. Per què la mosca de la fruita? Bé, la mosca de la fruita, al igual que tots aquests altres organismes que teníeu en aquesta imatge, són el que s'anomenen organismes model. L'únic que vol dir un organisme és model quan té una sèrie de condicions que fan que siguin molt fàcil de fer experiments amb ells. Com veieu, són espècies diverses, però que tendeixen a tenir una mida petita, de manera que les podem mantenir al laboratori de forma molt fàcil, i també tenen un cicle de reproducció molt ràpid. Per exemple, en el cas de les mosques, cada 10 dies tenim una nova generació. Això és molt útil per estudiar evolució, que el que volem és estudiar canvis en el genoma. Doncs cada 10 dies tenim una nova generació de mosques. Però hem triat la mosca no només perquè té aquestes característiques que fa que sigui molt fàcil treballar amb elles, sinó especialment per la seva història evolutiva. Aquestes mosques, al igual que tots nosaltres, que l'espècie humana, és originària del sud d'Àfrica. Es va originar en aquesta regió del sud d'Àfrica, que té un clima tropical, subtropical. I fa molt poc temps, en temps evolutiu, s'ha desplaçat i ara mateix trobem mosques de la fruita a tot el planeta. Els diferents colors en aquest mapa el que indiquen són diferents zones climàtiques, diferents zones del planeta que tenen diferents climes. Doncs avui en dia trobem aquestes mosques que originàriament només vivien a l'Àfrica, s'han adaptat a viure a tots els climes del planeta. Què és el que fem al laboratori? El que fem és tenim poblacions naturals de diferents parts del planeta que estan adaptades a diferents climes i llavors seqüenciem el genoma i busquem aquestes mutacions. Però nosaltres sols no podem fer aquestes col·leccions de mosques de tot el planeta. I és per això que des de l'any 2013 hem creat una xarxa d'investigadors que tots treballem amb la mosca de la fruita i tots estem interessats en l'evolució del genoma i actualment en aquesta xarxa d'investigació hi ha 73 laboratoris de 29 països. Llavors el que fem és que cadascun d'aquests investigadors als seus països d'origen col·lecten mosques, que és molt fàcil, nosaltres anem aquí als camps de Lleida a col·lectar, ens és molt fàcil, i llavors posem en comú totes aquestes mosques, seqüenciem i fem els anàlisis. Portem fent això des de l'any 2014, ho continuem fent fins a l'actualitat i ja tenim el genoma seqüenciat de 409 poblacions de mosques de tots aquests diferents països i diferents ambients. A més, no només la ciència és col·laborativa perquè ens ajuntem els científics per fer aquest tipus de treball i poder contestar preguntes molt ambicioses, sinó que també el que fem és involucrem a la ciutadania
en el procés científic. I el que hem fet, i això de fet és idea del Roberto Torres també, va tenir la idea d'organitzar un projecte de ciència ciutadana en la que impliquem els estudiants de secundària, instituts de secundària, tant en la col·lecció, els joves van al camp, a camps que estan a prop dels seus instituts, col·lecten mosques, després tornen al laboratori i els ensenyem a separar les diferents espècies de mosques i també els ensenyem a fer PCR per estudiar els elements mòbils. I aquestes mostres que col·lecten els estudiants es processen i s'analitzen de la mateixa manera que la dels científics. O sigui que realment aquest és un projecte que involucra molts científics i també a molts ciutadans. Seqüenciem el genoma d'aquestes 409 poblacions. Aquí teniu la seqüència de 3 d'aquests genomes. Són milions de nucleòtids, TATCG. Com podem trobar les mutacions? El que busquem són canvis que diferenciïn aquestes poblacions i que expliquin l'adaptació a l'ambient. Òbviament no es pot fer a ull, veritat? No podem estar aquí mirant i comparant per veure on està la mutació. El que fem servir són programes bioinformàtics, això és anàlisi de Big Data, de dades massives, i ho fem amb supercomputadors que ens permeten de forma força ràpida analitzar tots aquests genomes. Què és el que hem descobert després d'analitzar totes aquestes poblacions? Doncs hem vist que la resposta a estrès, el comportament i el desenvolupament d'aquestes mosques, canvis en aquests 3 processos, és el que els permet adaptar-se a l'ambient. I us he posat aquí la portada de l'article que van publicar els científics, estem allà al laboratori fent els experiments, pensant les idees, les hipòtesis. Quan acabem els experiments i tenim una resposta a la nostra hipòtesi, escrivim un article científic i el publiquem per posar-ho en comú amb tota la comunitat científica. Com que vam fer aquest descobriment, que eren aquests 3 caràcters els més importants, el que vam decidir fer amb els estudiants del meu laboratori va ser centrar-nos en 3 tipus d'estressos diferents, centrar-nos en la resposta a estrès. I hem fet estudis de com les mosques s'adapten a climes àrids, on hi ha molt poca humitat. Hem fet també molts estudis sobre la resistència a insecticides i herbicides. I per últim també hem fet molts estudis sobre resistència a infeccions bacterianes per entendre com és aquest procés molecular en les mosques. Aquests estudis no només els fem analitzant l'ADN, sinó que també fem experiments amb les mosques. I una de les tècniques que fem servir en el laboratori habitualment és una tècnica que potser us sona, que es diu CRISPR, CRISPR-Cas9, que el que permet és tallar l'ADN per on nosaltres volem específicament i introduir DNA o treure DNA. O sigui, introduir mutacions o treure mutacions. Actualment aquesta tècnica en humans s'està començant a fer servir per intentar fer teràpia gènica i intentar curar a gent que té malalties genètiques. Què hem descobert combinant la genòmica, l'anàlisi de les seqüències amb aquestes tècniques tan modernes d'edició del genoma? Doncs el que hem vist és que hem pogut veure que un dels elements mòbils que estem estudiant, en realitat, com deia la Barbara McClinton, sí que afecta l'expressió dels gens. Veiem que les nostres mosques que tenen la mutació expressen més un gen en concret. I si mireu allà en els tubs del final, el que veiem és que les mosques que tenen la mutació sobreviuen quan infectem les mosques amb un bacteri, però les mosques de la dreta, que són les que no tenen la mutació, es moren. O sigui, hem aconseguit lligar una mutació en el genoma de la drosòfila a la resistència a les infeccions bacterianes. Tots aquests estudis han obert noves preguntes i amb aquestes 3 fotografies us explicarem molt breument el que estem fent actualment al laboratori. Estem intentant entendre com o quina de les variables ambientals, precipitació, hores de llum, temperatura, pol·lució, quina d'aquestes variables ambientals és la més rellevant per explicar els canvis en el genoma. Tenim un altre projecte també en el que ens centrem en l'estudi, en aquest cas ho fem amb mosquits, amb els anòfeles,
que potser us sonen perquè són els que transmeten la malària, i el que fem en aquest cas és estudiar com s'adapten a viure en les ciutats. Sabeu que comencen a haver-hi problemes, es comença a llegir en la premsa, que hi ha mosquits que normalment són també de climes tropicals, però que degut al canvi climàtic s'estan adaptant a viure en les nostres ciutats perquè cada vegada fa més calor i són transmissors de malalties. Llavors, des d'un punt de vista de ciència molt bàsica, estem intentant entendre quins canvis es produeixen en el genoma perquè es puguin adaptar a les ciutats. I finalment també estem començant un projecte sobre espècies invasores, que també és una preocupació de la nostra societat actual, de com és que algunes espècies aconsegueixen reproduir-se i de vegades desplacen a les poblacions i a les espècies natives d'un lloc concret. Acabo, però abans d'acabar vull dir que òbviament tots aquests resultats i tots aquests projectes de futur no els faig jo sola, som un equip, la ciència es fa en equip. Teniu aquí les fotos de la gent que actualment està treballant amb mi al meu laboratori, també fotos dels col·laboradors, com he explicat, amb tota aquesta xarxa d'investigadors europeus. I finalment, tota la ciència que fem, la fem amb fons públics, que majoritàriament, en el nostre cas, venen d'Europa, però també del govern estatal. Però tota la ciència és amb calés públics i, per tant, tota la ciència que fem també és oberta i compartida amb tota la societat i amb tota la comunitat científica. Un altre uau. Fantàstic, moltes gràcies, Pepi. Clar, amb tot el que has explicat, es veu que hi ha molta feina darrere, vull dir que encara que no ho sabéssim, ens ho imaginem que hi ha moltíssima feina darrere, hi ha molta feina d'anàlisi, d'experimentació que feu, però en el fons sempre hi ha una pregunta de partida, és a dir, tu després has explicat que heu derivat cap a moltes altres coses que esteu fent, però la vostra pregunta de partida era quines són les mutacions realment que fan que els organismes evolucionin o canvien entre si, no? Podríem dir que era això? Sí, aquesta és la pregunta, exactament. I com d'aquí passeu a obrir tot aquest ventall de les últimes línies que explicaves? Perquè hem vist, la nostra expertesa és en aquest tipus de mutació, els elements mòbils, llavors sí que hem vist que té un paper molt rellevant i és un tipus de mutació que fins fa molt poquet temps no es podia estudiar per problemes tecnològics, però ara amb els darrers desenvolupaments tecnològics ja ho podem estudiar, llavors s'obre el ventall d'aplicar aquest coneixement a moltes altres preguntes, que és el que estem fent. Perfecte. Doncs hem parlat que parlàvem d'art i ciència tota l'estona i així ho farem. I jo deia que realment podem transitar entre els dos àmbits molt fàcilment perquè al final tota la recerca és un procés i és un procés creatiu, parteixen d'una pregunta i van, diguem, creant sobre el temps coses que els van venir o no, nous descobriments que incorporen nous fenòmens, però és que en el cas de la creació artística i en el cas de la Queralt passa exactament igual, és a dir, tot és un procés complex igualment que et porta a alguna cosa. En el teu cas, tu què et qüestiones o què estàs buscant amb el teu procés? Moltes coses, i potser no és tan directe. Els artistes diuen que ja són més elaborats, que nosaltres anem allò. Però sí que és veritat que coincidim en moltes coses. Crec que un artista sol pot fer una recerca d'algú, però crec que acompanyat pot ser més gran i arribes a coses que tu no t'havies adonat. I crec que és important tenir un bon equip al voltant per poder crear alguna cosa. Potser no és especial la paraula, però més obert, més ampli, és un ventall molt més gran. La recerca depèn de moltes coses, perquè clar, aquí tens un projecte i vas cap allà, però el nostre projecte potser és una cançó o és un disc, és un concepte, i el concepte potser és més estrany. Jo ara mateix estic en un disc i crec que la recerca és trobar-me en un lloc on jo sigui desconeguda per mi mateixa. Saps? Crec que la música és com retrobar-te i fer com una mica, per mi, com de teràpia i viatjar a llocs que jo no recordava que hi havia. Per mi és un repte, per exemple, o crec que estic a la recerca de poder
reconciliar-me quizá con mi pasado i no tenir por a expressar-lo a la gent. En el moment en què tu et despulles, això crec que és el més difícil i estic en aquesta recerca, de trobar les fórmules com per poder despullar-me i sentir que no tinc por per expressar la meva vida. Ahí estamos. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Doncs, de fet, avui no només coneixerem la feina de cada una d'elles, sinó també de les persones, i em sembla una de les coses més interessants, no? Saber realment, darrere d'això que veiem, que sembla que està ja tot fet, bueno, la Pepi, tot i que és un procés, però també té moltes coses fetes, però en canvi darrere hi ha les persones, no? I tant. I també us hem promès que hi hauria més música. Caral, t'apuntes ara... Venga, vale. Òscar? A veure aquesta recerca que estàs fent. Sí, vente. Bueno, se lo voy a decir a él porque él tampoco lo sabe. Vamos a tocar Línia 18. Línia 18 és una cançó que vaig composar a Cuba. Vaig fer un viatge que tenia moltes ganes. Yo soy de Santa Coloma, ¿no? Totalmente de clase obrera. Y yo no vengo de una familia on em puguin dir ¿dónde quieres viajar, hija mía? Yo te pago el viaje y tú descubres. No, nosotros hemos tenido que trabajar muy fuerte para poder hacer y conseguir todo lo que hemos querido. Entre ello, pues, poder cumplir mi sueño de estudiar música cubana, de poder fer un viatge que digués, ostres, això ho ansiava profundament. Llavors, quan vaig anar a Cuba, jo tenia un projecte de duo i jo sabia que havia de fer alguna cosa per mi mateixa i tenia aquesta intuïció de he de fer-ho, però no em sentia tan valenta i allà vaig connectar moltes músiques i amb mi mateixa també i em vaig adonar que havia de fer un canvi. I allà a Cuba, fíjate que quien ha viajado a Cuba sabe que allí vas con una tarjetita para poder hacer todo, ara potser ha canviat, però fa uns anys ja. I havia de connectar-me a serveis públics, a edificis de l'Estat per poder fer trucades, per poder tal. I allà vaig començar a buscar-me classes de cant, tot, per poder tornar a Barcelona y dir, vale, voy a hacer mi proyecto. Y en Cuba gestioné todo para llegar aquí y hacer mi música. Así que es una canción de búsqueda y vamos a por ella. En el andén yo me subí a cualquier tren buscándome de nuevo, creyendo en ti y en cualquier pero, y ahora mira cómo salimos y rompemos. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndola a ella, Línea 18 y su estrella. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndole a ella, Línea 18 y su estrella. Pasan los días, llegas andando, tú que querías encontrarme en el asfalto y mira 100 metros arriba lo llevo, donde se esconden los aros del cielo. Llegué con el tumbao que te llevo de barata y se ha calado, se ha calado, se ha calado. Yo no sabía quién era que venía a ser hasta que me encontré conmigo, no contigo amigo, y volver a empezar
y cómo iba a ser. Me gusta por la mañana después del café bebido, pasearme por La Habana con mi cigarro encendido. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndole a ella, línea 18 y su estrella. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndole a ella, línea 18 y su estrella. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndole a toda ella, línea 18 y su estrella. Y la gitana por La Habana pintando las calles, riéndole a ella, línea 18 y su estrella. Oh, y su estrella, línea 18 y su estrella. Ale. Gracias, te quiero. Te llamo ahora. Fantàstic. Jo us anava preguntant quin procés de les vostres recerques esteu, que una mica ja ho heu dit. Tu has dit que estàs intentant com recuperar-te d'alguna manera, però com ho fas de l'Havana avui, diguem? Doncs, uau, crec que ha plogut molt. Jo era la pipiola. Crec que eren les primeres trobades a mi mateixa, no? Perquè jo sempre m'ha agradat molt escriure i la poesia, m'encanta tot, però també tenia molta gelúsia de la meva intimitat, saps? És com, escric lletres on crec que em puc mostrar, però sempre d'una forma poètica i cadascú la interpreta de la seva forma, i això és molt guai perquè t'estic explicant coses de la meva vida molt profundes, però ningú sap. Y siempre he jugado como aquesta carta, ¿no? Te estoy hablando a lo mejor de algo súper íntimo, de una muerte muy cercana, y tú te estás pensando que a lo mejor es algo que no sé, que és súper banal. Però crec que en aquest moment de la meva vida vull parlar de les coses meves sense haver de transformar-les. O sigui, sentint que li poso les paraules que són i no havent de maquillar tant, saps? Això és bastant difícil. Déu-n'hi-do. En el teu cas, potser, diguem, tota aquesta part més intimista, no? En la recerca no és, la tens segur, però en aquest cas vostre, és a dir, que ja has ensenyat una mica cap a on van, no? Tot aquest consorci europeu que ja està treballant, en quin moment creus que esteu? A la ciència el procés sempre és molt continu. Nosaltres estem acabant, per exemple, 3 o 4 projectes. Això vol dir que estem en el procés d'escriptura per poder comunicar tots aquests descobriments que hem fet a la comunitat científica. Estem començant d'altres, també un parell o 3, i a més estem treballant en preparar propostes de nous projectes per coses que començarem a fer d'aquí potser un any o un any i mig. O sigui que estem sempre com acabant, al mig i començant, és com una roda. És un continu, em sembla que és com una imatge molt clara. Però tot i així, en canvi, sí que hi ha com uns objectius de partida, no? És a dir, no és que sigui un continu que va sorgint només, sinó que t'has d'anar plantejant uns objectius determinats, no? En el vostre cas, més o menys, com ho feu? Sí, tenim una gran pregunta, que és la que hem comentat abans, de quines són les mutacions més importants perquè els organismes s'adaptin, però això llavors sí es va com bifurcant i es va adaptant a diferents preguntes, a diferents recerques, que moltes vegades surten dels propis resultats que obtenim, que ens fan plantejar-nos preguntes noves. També aprofitem molt el desenvolupament tecnològic i també altres coses que aprenem d'altres científics. És un procés d'aprenentatge continu i de pensament continu per trobar nous camins que ens interessin prou com per fer la recerca. Però com arribes tu a pensar en la drosòfila? Em vull dedicar a treballar sobre drosòfila, que tens un moment de revelació, diguem, i dius la drosòfila a la meva vida. Com arribes en això? L'organisme no és important. L'organisme on fem la investigació no és important. L'important és la pregunta. Per això jo he començat dient quina és la meva pregunta i després la motivació de per què fer servir drosòfila. Llavors, no em considero una investigadora de drosòfila, em considero una investigadora en evolució i en adaptació genòmica, principalment. Molt bé. I en el teu cas,
Queralt? Crec que en realitat potser ho he explicat així i sembla molt diferent, però és molt igual. O sigui, nosaltres també estem en un continu que no para. Me pasa que es como, pero tú ¿cuándo vas a parar? Pues no lo sé, es que nunca. O sea, no paro perquè és com que enllaço una gira amb una altra i també és un EP amb un disc i si no, sempre és continuïtat. Crec que potser no hi ha una pregunta, però sí que hi ha un concepte, no? Que vols defensar en aquell moment i el concepte potser és la gira, no? O el disc, o de què vull parlar ara. Ara estic en aquest moment i vull fer un disc continu que parli d'aquesta emoció, llavors vaig cap allà. I tot el que estic estudiant en aquell moment són sons que m'estan obsessionant per poder tractar la veu d'una forma, poder aconseguir un so de la veu d'una fórmula, no? O poder connectar amb sons electrònics sense deixar de l'orgànic. També és una investigació, però crec que és una investigació contínua, perquè és veritat que al final el que estic fent ara de música no és més que el resultat de tot el que he estudiat a la meva vida, però és veritat que són etapes. I potser el nostre és més doncs això, per fases, vaig defensant cada fase i potser el vostre és com més la continuïtat de cada fase per arribar al punt final, no? Però crec que té molt a veure, la investigació al final és investigació. Al final és investigació. I el moment revelador, que li preguntava a la Pepi, en el teu cas, va haver-hi un? Yo creo que es que ya nací revelada. Jo crec que des de petita jo ho sabia. Ha sigut el món qui m'ha dit que no. Però jo ho sabia. Bueno, ho ha intentat, no? Ho ha intentat, però mira, jo no. Mira-me aquí. No, però sí, és veritat, el món ho ha intentat. El món, el capitalisme, també ho ha intentat, molt fortament, perquè sí que és veritat que bueno, se't diu des de petita, no? Tu estudia com si la música no fos un estudi, no? Les arts no són per la classe obrera. La classe obrera pot arribar a ser el que sigui però no artista, no? Això és per gent privilegiada. I crec que sí que hi ha hagut aquesta cosa, però crec que des de petita jo tenia molt clar que volia ser artista. Jo ho tenia claríssim, que jo quería comunicar. Sí. Però vas estudiar una altra cosa. Sí, vaig fer criminologia. Criminologia? Sí, vaig estudiar criminologia. Bueno, yo digo, si no me puedo comunicar con los vivos, pues algo tengo que hacer. No, però sí que és veritat que quan ma mare em va dir, bueno, i si surt malament, què faràs, no? Yo decía, pues mamá, pues haremos que no salga mal, però bueno, has de fer alguna més. I sí que és veritat que també soc molt inquieta, i m'interessaven moltes coses. Llavors vaig dir, jo no vull fer dret ni vull fer tal, però m'interessa tot això. Llavors una carrera que tingui totes aquestes formes de coneixement que m'interessen. I va ser criminologia i la vaig gaudir moltíssim, o sigui, va ser molt interessant. I la vaig fer a distància, a més, per poder també pagar-la i tal. Sí, i va ser brutal. És que estudiar és genial, sempre. Crec que t'obre moltes coses, no, al final? És increïble, sempre estudiar. Sí. Fantàstic, doncs escolteu, moment revelador i revelació, si no ho sabíeu. Ara teníem previst també un altre tema, pot ser? Sí. Que me da todo el rato, ¿no? Que me lo suba. Ya, es que no paro de darle golpecitos. Pues que vamos a cantar. De la cueva a los olivos. Ah, no, mira. Me lo va a arreglar. Es que no paro de darle golpes, lo siento. No, sí, de la cueva a los olivos. Totalmente, sí. Es que es la búsqueda. Vamos para allá.
también de las bendiciones, la que tus labios han mojado, la que a tus ojos ha hecho llorar. Que me perdonen los demonios, porque yo no sé si Dios me acompaña, pero si es así, ella es mi abuela, Dios es mi abuela y lo tengo bien claro. Qué bien que me ampara, aunque yo no la vea, me acompaña y piso con ella. Yo sigo sus huellas, yo sigo sus huellas. No existe una estrella polar que me haga viajar como lo hizo ella, como lo hizo ella. Qué rico que fue encontrar la suerte en mi ayer, encontrar la bendición en mi ancestro, que yo no sé. Me echaron la carta y me leyeron el pocito de café. Qué bueno que fue de la cueva a los olivos. A donde vaya yo te sigo, mami. De la cueva a los olivos, con mi madre y con mi niño para arriba. De la cueva a los olivos, a donde vaya yo te sigo, papi. De la cueva a los olivos, con mi madre y con mi niño camina para arriba. Nací con el número marcado, ahora está la suerte de mi lado, por todo lo que habíamos peleado. Con 57 y compitiendo un peso pesado, con el número marcado, ahora está la suerte de mi lado, por todo lo que habíamos peleado. Con 57 y compitiendo un peso pesado, traigo las mejores recetas. Esta fiera no se puede quedar quieta, tengo por costumbre cumplir metas. Aquí se respeta y traigo las mejores recetas. Esta fiera no se puede quedar quieta, tengo por costumbre cumplir metas. Aquí se respeta, de la cueva a los olivos, a donde vaya yo te sigo, mami. De la cueva a los olivos, con mi madre y con mi niño para arriba. De la cueva a los olivos, a donde vaya yo te sigo. De la cueva a los olivos, con mi madre y con mi niño camina. Nací con mi estrella, camino con ella, no necesito salto ni vela. Camino con ella, la buena suerte pa' quien la necesite. Te digo que desde el día en que me levanté yo la luché. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado mi voz y el coraje con el que les canto. Y si algún día yo me fuera de aquí, nada mejor que dejar una semillita para acordarte que hay que luchar. De la cueva a los olivos, a donde vaya yo te sigo. De la cueva a los olivos, con mi madre y con mi niño para arriba. Moltes gràcies. Està bé. Què vols comentar d'aquesta cançó? Bueno, Alguna cosa que et porti. Tengo por costumbre cumplir metas, no? Això és com el tema que abans parlàvem, no? Les metes, quins són els objectius. I aquesta cançó va néixer d'una improvisació perquè bueno, les dones de la meva vida han sigut sempre com les meves referents per adonar-me que res plourà, que tot s'ha d'aconseguir, no? I per mi és una cosa que sí que em guia, no? Si tinc un repte d'aconseguir-ho, si tinc alguna cosa al cap he de fer-ho, o sigui, tengo que ir a por ello. Yo no soy muy tenaz, me gusta intentarlo hasta conseguirlo, todo lo que quiero tengo que conseguirlo, pero no com a nena caprichosa, sinó les coses importants a la vida, saps? Perquè tinc com molt clar això de que estamos de paso, mejoremos el lugar donde estamos, no? Doncs el que esteu fent, no? I crec que també és aquesta la recerca, no? Que crec que és com una cosa de, bueno, tot el que fem al final és per millorar alguna cosa, no? És un camí de... A la ciència, a la música també tenim no tots els músics ni tots els científics, però sí que crec que intentem com fer alguna cosa millor del que ja tenim present, crear alguna cosa nou o descobrir alguna cosa que ens pot portar més lluny. I jo soc d'aquestes que pensa, tengo un atrevimiento, que és que al final la música també és una forma de sanar, no? És un tipus de medicina, potser espiritual, no sé com dir-ho, però sí que crec que a mi, per exemple, la música m'ha sanat de moltes coses, de molts dols, de molts llocs on he estat profundament perduda,
I crec que també és una cosa que jo vull retornar al món, no? Allò que em va sanar i que em va salvar, ara també vull com tornar a donar-ho, no? I fer alguna cosa que a les persones els arribi i que puguin connectar d'una forma o una altra. Molt maca aquest concepte que en la ciència també, no, Pepi? És aquesta, la idea de millorar, no, el que tenim i sobretot del retorn cap a la societat, no, al final. Sí, no, totalment. M'ha agradat molt el que has dit, no? De que sempre, no? La perseverància, diguem, no? Tenir una meta, aconseguir-ho, això és molt en comú amb la ciència, moltíssim. És també una carrera que és molt competitiva, molt difícil i que ho has de tenir molt clar, realment. Sí, ja passa. Però apassionant. Sí. No us desanimeu. No, tot el contrari. Tampoc de ser artistes. No, evidentment. No, tot el contrari. Crec que a més, crec que aquest espai l'estem creant per tot el contrari, no? Que és igual com per poder dir, podem ser el que vulguem sempre que tinguem perseverància. No este mensaje de ser lo que en este mundo todo podrá ser, no todo. Porque eso es mentira. Porque yo quería ser rica muy pronto y de momento seguimos aquí. però és veritat que crec que al final és aquesta cosa de la perseverància, de la lluita, de la constància, perquè tampoc ens ho han posat molt fàcil, potser, i llavors per això també hem de lluitar-ho molt fortament, no? Però crec que és lo interessant, que estem aquí dient, que si estamos presentes es porque es posible, y eso és gràcies a la lucha, no? Has dit una cosa, i ella també, d'anar més enllà. I ara anem a anar més enllà. Tenim un vídeo, ¿verdad? Qué maja. Las heridas ya no la atraviesan, a ningún santo le reza. Lo decías ante la mesa. Las heridas ya no. Pureza, esa niña pureza. Decías ante la mesa. Que fuerte, eso es el KXP. Que fuerte! Doncs això que acabeu de veure és un petit fragment d'una actuació de la Queralt al Eusonic Festival de Groningen, als Països Baixos, el passat mes de gener-febrer. O sigui, fa molt poc. Uau, he fet moltes coses aquest any que ha sigut una passada. Doncs mira, aquesta és una que ens va molt bé per parlar del següent tema. És un superfestival, perquè us feu una idea, convides cada any 350 artistes emergents d'Europa. Sí, molt heavy. Assisteixen 40.000 persones, però no només això, sinó 4.000 professionals de la indústria musical, és a dir, que és un gran festival. Sí. I això ens permet ara parlar d'anar més enllà, no? De fer aquest salt internacional, en el teu cas, vull dir que ho hem vist, què representa? Uau, és una passada. O sigui, el KXP es un canal de música, no sé si sabéis lo que es el NPR, por ejemplo. Son como canales de música súper importantes que también se distribuyen en YouTube y en otras plataformas, y los más importantes, a nivel europeo, el más importante es KXP, y luego a nivel como, latinoamericano, mundial, tal, es NPR. Claro, KXP, yo he visto un montón de conciertos de artistas que me encantan, así como Jungle, que para mí es una de mis bandas favoritas. Y el mejor concierto de Jungle que yo he visto, esto ya es una fricada mía, pero claro, era como KXP, ¿no? Y de pronto nos dicen, hey, vais a grabar un KXP. Fue como, what the fuck, ¿qué dices? Qué impresionante. Me hizo muchísima ilusión porque es conseguir llegar a otros públicos y abrir camino, que es súper difícil, porque al final yo soy una chica de Santa Coloma de Gramenet, que de una familia casi monoparental, que tenía algo en mi cabeza desde pequeña y que se me puso muchas trabas, y estoy ahora en el KXP y mañana ya sé dónde voy a estar. Y ya lo veremos. Però és preciós, perquè és com, que guai, perquè això, tanta lluita, tanta ansietat, tants problemes, tanto que sabe mi equipo, tantos hospitales, por qué no decirlo, perquè és molt difícil, és un món molt difícil, i quan tu fas tu sola, que dius, tinc aquests estalvis y pongo todo para mi carrera y creo en mí como nadie ha creído antes y vamos a por todas, és molt dur.
és molt, molt dur, i quan vas traient capes i capes i arribes a aconseguir coses, Dios, disfruten gràcies. molt, no? És molt heavy. I és una... És un regal per tu i te n'adones de que hi ha altres idiomes que t'estan escoltant, saps? Vas a altres països i és com, ostres, tia, aquesta penya m'està escoltant? Aquesta gent que no entén el que estic cantant, però estan connectant amb una emoció. Potser no entenen les lletres, però sí l'emoció que li pots transmetre. I és increïble. És molt guai, te lo juro, és molt guai. Doncs en el teu cas també, vull dir que treballeu en Consorci Europeu, però realment en ciència, vull dir que si no tens aquesta mirada, et quedes aquí, no? Diguem. Sí. Però què representa realment per tu aquesta internacionalització? La ciència és molt internacional, això és veritat, no? Des de que comencem a fer els estudis de doctorat, que normalment ja fem estades a l'estranger durant 3 mesos, 4 mesos, per connectar-nos amb la comunitat internacional, perquè és molt internacional des del principi. I contínuament estem assistint a congressos internacionals, tenim col·legues internacionals, i crec que és una mica diferent en el sentit que des de bon començament, no tothom, potser no tothom, però la majoria de la gent ja et manegues en un àmbit molt internacional. Però sí que és veritat que arribar a llocs, no, com tu estàs dient, que tu de petit o de més jove ho veus com a aspiracional, llavors trobar-te'n allà, això és fantàstic. Sí, és molt guai. Una de les primeres congressos internacionals que vaig anar va ser l'any 2003, que era un congrés americà, i aquest any m'han convidat per fer la conferència plenària. Fantàstic. Que és la... Bueno, som quatre Se persones. puede aplaudir, se puede aplaudir. I és una mica el que tu estaves dient, no? Que jo sí que havia participat en aquest congrés ja prèviament, però clar, com més petita, no? Donant la meva xerrada de 10 minuts, I ara ets aquí tu. ara se'm reconeix tota la feina que he fet, no? I tindré l'oportunitat d'estar allà al davant de tothom. És que és preciós. Però crec que podem seguir xerrant una mica abans d'una propera... Sí? Sembla que ara tocava, però... Vale. Seguim hablant? Sí, sí. Guai. Doncs una de les coses que volíem parlar avui també és de cadascuna, diguem, és com l'experta en lo seu, que sí? Però al final totes dues han dit que són un compendi de moltes coses i que cada una de les feines de cada una d'elles depèn de molta gent diferent. Al final doncs, són coses col·lectives, no? La creació també és col·lectiva, encara que hi hagi la figura referent, no? Però sempre la creació és col·lectiva. Però cada vegada més, i en ciència i també en tota la vessant artística, cada vegada hi ha en els projectes més multidisciplinarietat. És a dir, conflueixen molts perfils diferents, molts àmbits diferents, moltes àrees diferents. Volíem ensenyar una mostra abans de començar d'un petit vídeo perquè ens doni una mica el peu a parlar d'aquest tema. Espejo que el río lleva si tú te quieres mirar. Espejo que el río lleva si tú lo quieres dejar pasar. Espejo que el río lleva si tú te quieres mirar. Espejo que el río lleva si tú lo quieres dejar pasar. Clar, és música, però és imatge també, no? Hi ha professionals diferents vinculats. En el teu cas també has explicat, no? Que entre que treballeu amb els Big Data, no? Que són de la banda més informàtica, però també esteu amb els biòlegs, esteu, no? amb altres perfils. Com ho treballeu això? Per exemple, en el teu cas, com fusiones això? Com arribes a tenir una peça com aquesta? Depèn, o sigui, aquesta peça va ser com... Em vaig juntar amb Elga, que és una noia il·lustradora molt guai, valenciana, i jo no volia fer com un videoclip al uso d'esta canció perquè és una canció super especial i super bonita, que a més l'Òscar va fer com totes les guitarres del tema, va ser molt bonic, va ser un procés preciós d'aquest tema. I volia que fos també com un vídeo en blanc i negre, com molt, aquesta part com molt sensible, tal, i de vegades hi ha vídeos que
que no podrien arribar i volia alguna cosa molt més senzill. I em va agradar molt treballar amb ella, però és veritat que quasi totes les idees dels vídeos son meves y cuando he delegado no me ha gustado nada. No me ha gustado yo, no me ha gustado el vídeo. És molt difícil també arribar o sigui, fer que les teves idees les pugui entendre un altre, perquè és un món, com abans ha dit ella, molt competitiu y mucho ego. En el arte hay mucho ego, mucho. Pues en horrible. la ciencia. ¿No? També. Es horrible, claro, todo el mundo es lo mejor en lo suyo. Pero son mis ideas, respétalas. Se va a llamar que era la O, no importa, cariño. Pero claro, a él sí es igual, es como, sí, vamos a hacerlo como tú quieras. Y luego, mentira, te la cuelan. I clar, sí, és horrible. I al final passa molt al món visual. És com, oh, sí, t'estic entenent. Ay, te pillo, qué concepto más grande. Y luego te la cuelan y dices, joder, tío, para esto he pagado yo. I és horrible. Només, ja no és els calés, sinó l'esforç que hi ha darrere dels calés. O sea, para mí es la cultura del esfuerzo, ¿vale? Todo esto. És com, és el que vull transmetre, el que vull tal, i és molt difícil arribar a poder entendre't amb la gent i crear alguna cosa visual, ja no només auditiu, que l'auditiu ja és com, vale, esto aquí peleo yo porque esto es mi producción, però el visual és molt difícil perquè tothom vol dir alguna cosa i vol fer com, este es mi momento estrella, i luego pues és una liada. Però aquest és molt bonic, aquest és preciós. Busqueu-lo a internet perquè és molt bonic. Hem posat un trosset molt petit. I en el teu cas, Pepi, què conflueix en la vostra recerca? Qui, què, com? Sí, doncs jo crec que ho he explicat una mica i ho has dit tu ara també. En el meu cas, sobretot, és la bioinformàtica. No? De fet, una de les persones de l'equip és un enginyer informàtic directament. I llavors l'altra part de l'equip són biòlegs. Llavors aquests dos mons, no? El món de la computació, del supercomputing, i el món de la biologia. I en ciència és molt habitual que sigui multidisciplinar i també a vegades més enllà física amb biologia o biologia amb química, és molt habitual. Per no parlar de la incorporació a l'art, que ho comentàveu, no? Quan parlava el Roberto de tota aquesta feina, no? Que fan des de la ciència del teu món, aquestes ganes, no? De vincular, és a dir, no? que també està molt bé. I sovint no només per explicar el concepte científic, sinó que jo crec que hi ha moments, i amb això treballem amb una companya que tinc per aquí, i ens ho creiem molt, que hi ha realment tanta proximitat dels sistemes de producció de nou coneixement o de nou art, que realment sou molt complementaris i que segurament podeu aprendre molt els uns dels altres. Sí. És a dir, que l'art i la ciència cada vegada, per mi, haurien de treballar molt més a prop. No sempre i tot el moment, però que és un altre element molt interessant a considerar. Bé, ara anem a entrar en una altra esfera. Anem a parlar de dones. Vinga. L'abuela, aquí? ¿Quieres? Sí. Pues claro. Adelante. ¿Quieres venir a cantar? ¿A cantar? Es que Oscar canta muy bien. No se atreve. Venga, a tocar. Bueno, la primera canción que compuse es esta, la primera canción que compuse para mi proyecto, como que era La Voz en Solitario, y la compuse con él además. Entonces, jo tenia molt clar que volia cantar coses i que volia expressar-me, però vaig pensar, ostres, com ho faig des d'un punt de partida que sigui el més honest possible i que jo digui, vale, desde aquí empiezo con mi verdad. Pues de quién voy a hablar, pues de mi abuela, que es la que ha estado siempre ahí a mi lado y me hacía cantarle lo que fuese y me corregía constantemente. Entonces, a quien te corrige hay que enseñar, hay que cantarle, es así, porque son los maestros de la vida. I aquesta canció se llama Maria la Molinera i parla de la seva migració. La meva àvia era de Guadix, d'un poble de Granada, un pueblo de cueva súper lindo, y migró con sus 6 hijos a cuestas. Me enseñó un montón de cosas maravillosas, sobre todo a no juntarme con los fascistas que ya le habían echado de su casa. Y bueno, ¿por qué no decirlo? Pues si somos rojos se tiene que decir. Vamos para allá. No cantamos esta canción desde el 86, también hay que decirlo.
cántaro no la quiero beber, si el agua del cántaro no la puedo beber. Si viene de usted, si viene de usted, y el agua del cántaro no la quiero beber, si el agua del cántaro no la puedo beber, si el agua del cántaro no la quiero beber. Si viene de usted, si viene de usted, el agua del cántaro no la debo beber. No la llamaron libertad, en tierra de esclavos eso no podía pasar, que sin molino, ni pozo, ni tierra, ya se va para arriba María la molinera. Y el agua del cántaro no la quiero beber, y el agua del cántaro no la quiero beber. Si viene de usted, si viene de usted, y el agua del cántaro no la debo beber, y el agua del cántaro no la quiero beber, y el agua del cántaro no la puedo beber. Si viene de usted, si viene de usted, y el agua del cántaro no la quiero beber, no la debo beber, que no la quiero beber, no la debo beber. Te llamo para casting y estás seleccionado. Bueno, feia molt que no la tocàvem, ¿eh? Además, No s'ha notat. Además, tengo que decir que ayer estaba mala, malísima, mala, pero hoy estoy mala, pero un poco menos. No pasa nada, no s'ha notado. Fantàstic. Parlàvem de l'àvia, no? Perquè parlàvem de dones, perquè volem parlar de dones. Abans parlàvem dels equips multidisciplinaris, però al final els equips necessiten lideratge, i el lideratge vosaltres l'exerciu, no? El Roberto ens comentava quan preparàvem una mica la sessió que t'havia escoltat en algun vídeo parlar de que tu et consideres la jefa, no? Sí. I la Pepi és la investigadora principal, la líder d'un grup de recerca. Què tal això de portar lideratge, Pepi? Doncs molt bé. Se deja llevar? Em sento molt còmoda, sent la jefa, no tinc cap problema. El que sí que és veritat que les dones en ciència, com en altres àmbits, som la minoria, i això jo crec que també té un preu, diguem, no? Per exemple, en el CSIC, on jo treballo, dones a la meva categoria és només un 25% del total dels científics. I si puges a la següent categoria, que és a la que vull arribar, doncs allà el percentatge de dones és d'un 11%. Allà vas tu, allò a millorar-ho. Jo també sigo mis metas, claro que sigo, sí. Anem cap allà. Llavors, personalment em sento molt còmoda, però sí que és veritat que en l'ambient en el que treballo és molt masculinitzat, estic sempre en minoria, però bueno, en el meu cas cap endavant, no tinc problema. Qué guay. I tu? Jo pues igual. La jefassa aquí de Carrepeus. Sí, al principi em costava perquè jo quan era adolescent me'n recordo que vaig entrar a un grup que era una banda que era tot homes, i a més de les dones sempre hem pogut ser cantants, o sigui, el més normal és que fóssim cantants, però no músiques. Hi ha poques dones que ja són moltes, no ara, però si hi havia molta minoria de presència quan jo era petita de veure dones, imagina't músiques. O sigui, músiques, que és una cosa que és com en plan contra una guitarrista estan rifades, perquè clar, és com són tan poques que per seleccionar-les és increïble. Però sí que és veritat que vaig entrar a un grup d'homes quan jo era adolescent i eso era un desastre, todo un desastre. Era un desastre. Y claro, yo todo el rato como gestionándolo todo
pero estaba en la sombra. Yo era la cantante, pero nada más. O sea, al final ellos eran qui portaban la batuta. En plan, bueno, aquí somos todos un grupo. No, no somos un grupo. Sois mis hijos y sois mayores que yo soy la pequeña. Jo tenia 16 anys i ells tenien ja 22, tal, y eran un desastre, un desastre. Però aprendí un montón, Aprendí a ser ara mi jefa. O sigui, vaig haver de passar per allà per ara saber que vull ser aquí. Perquè era com, tio, si estic fent tot i no se m'està valorant, i és com, no, però som un grup. Bueno, un grup, perquè t'estàs beneficiant, no? I al final a la vida és així, o sigui, t'estan venent com, som un equipo, però quins són els percentatges? Ara ho tinc molt clar. Ara tinc una banda on, sí, correm tots junts, però el meu percentatge ho tinc claríssim, perquè jo em llevo i me'n vaig a dormir amb el mateix, no tinc altra cosa. I no puc fer altra cosa que no sigui el meu, no? Perquè al final ho has construït tal, i has posat algo tan sòlid que no pots fer una altra cosa que no sigui el teu. Però ser jefa me encanta. Me encanta, sí, es verdad, no puedo mentir. Es verdad, pero porque yo no soy jefa de nada. Mira, aquí está Carlas y es de mi oficina, trabajamos juntos y yo no soy jefa de nadie, yo soy compañera de todos, pero soy jefa de mí misma, que eso es lo más importante. O sea, yo no te voy a decir, tú tienes que hacer esto, no, cada uno tiene que saber lo que tiene que hacer. El momento en que no sepáis lo que tenéis que hacer, el momento en que no lo hagáis bien, yo os voy a dar el toque. Tal, si vols estar, estàs, si no vols estar, te'n vas. Punto. Sígueme el ritmo si puedes, eso también. Carles. Sí, crec que el més difícil és que em segueixin el ritme perquè soc la... O sigui, tens algú tan gran a la teva ment i vas tan a por ello, al menos yo, que soy una ansiosa. Yo lucho con todo, yo voy con todo. Yo quiero algo y voy a por ello. I llavors, crec que és això, ser la jefa, no? Saber el que tu vols i anar cap a això i crear un bon equip que et segueixi el ritme. Al final és una qüestió de lideratge, no? Sí, és lideratge. La jefa sona com una cosa que sona que també ho és, però potser és el lideratge, no? És saber tibar d'aquí i d'allà. Jo, simplement per situar el tema de les dones i com estem les dones al món, deixeu-me que us digui que l'índex global de bretxa de gènere diu que a Espanya som la número 17 del rànquing del món i a Europa la número 11. Diríem, no estem tan malament. De fet, se n'han fet moltes coses, i és cert, però queda camí per córrer. Perquè si anem a veure les estadístiques del Ministeri d'Igualtat en termes d'ocupació de les dones, per sectors, en el nostre sector, dic en el nostre, jo també soc pianista, però en el nostre, perquè treballo d'esto, som 47% de dones que estan ocupades en activitats professionals científiques o tècniques. En canvi, en tota l'àrea artística y de entretenimiento, no sé lo que quieren decir con entretenimiento, pero en esta son un 38%. Però és que a més hi ha una bretxa salarial, que és un altre gran tema, que no entrarem a obrir aquest meló avui, però simplement perquè tinguem clar en quin terreny ens estem movent, és de més del 28%. És a dir, que els lideratges s'han de guanyar a pols i s'han de gaudir. Com dius tu, perquè ja que els tenim, gaudim-los, no? I això és la part que crec que per totes les que són dones aquí i tots els homes que ens escolten, està molt bé tenir en compte que realment encara no estem en una condició d'igualtat real, ni en ciència ni tampoc en les arts. Però bueno, tot se andarà, d'acord? Sí, claro. Creieu que encara, més enllà de les estadístiques, pel que vosaltres viviu, tu ja ho has dit, Pepi, és un món d'homes, no? Sobretot en segons quins, perquè hi ha moltes noies que comencen la carrera científica, especialment en tota la branca bio i sanitària, hi ha moltes dones, moltes més noies que nois, però en canvi, quan anem pujant en l'escalafó professional, sembla que es vagin com diluint, no? És així. Sí, bé, el 47% que menciones tu, però és a nivells més baixos, diguem. Exacte, amb la globalitat, que no és el que tu deies, no? Però a nivell del lideratge, a més, cada cop és pitjor, no? O sigui, quan vas escalant, cada cop estàs més sola, diguem. Sí, sí. Exactament. I el que comentaves tu de les noies no instrumentistes és un clàssic. En clàssica no passa tant, perquè està bastant més equilibrat, però en canvi en tot el que és músiques actuals, diguem, és flagrant, en tema bandes, total. És que les dones
Bueno, o sigui, no és tan lluny, fa unes dècades enrere que vam començar a poder dir, vale, podemos dedicarnos a ser músicos, ¿no? Era com, tu no, o sigui, les mujeres tienen que estar para el hogar, o sigui, que sembla molt llunyà, però és que no és tan llunyà. O sigui, la meva àvia estava en aquestes, saps? I és això, o sigui, crec que hi ha poques dones músiques, i també és veritat que els homes sempre diuen, es que esta es una frase muy escuchada, ¿no? Es que luego los grupos de música de mujeres, pues, ¿cómo tocan? Ya, pero ¿desde cuántas referentes tienen como mujeres? ¿Desde cuándo se les ha dicho que pueden ser músicos? Porque desde que eran chicas han visto a hombres tocando. No han habido mujeres al lado tocando la guitarra, ni tocando la trompeta. Llavors és tan difícil que tu dius, la inseguretat des d'on neix? Des del veure que el teu gènere no és present en el que tu vols fer. Això és una inseguretat horrible, perquè tot el que hi ha al voltant són homes. Llavors tu ja creixes pensant, primero no seré tan buena como ellos, no es mi mundo, no sé qué, tengo que competir con ellos, tengo que competir conmigo misma, y encima en una casa donde, jolín, estás siendo mujer haciendo esto. Amb molta sort, els teus pares diuen, eres la mejor, vamos contigo, però la majoria de dones, amigues, músiques que tinc, no han tingut aquesta frase a la seva casa. Llavors crec que això ja és una cosa que anem com, que ens arrossega, no? I per mi és com molt important veure-ho. Crec que cada vegada som més, però som més també les dones cantants. Una vegada més també és veritat que som les dones que... Però és molt difícil trobar una tècnica de so, una tècnica de llums, és que estan rifades, tio, no encuentro. O sigui, jo, és que és una cosa que porto anys des que vaig començar, en plan, hòstia, tècnica mujer, tal. Clar, les poques que hi són aquí a Catalunya estan agafadíssimes. I quan t'arriben a tu és com, hòstia, tio, ara ja acabo la gira, ara empiezas otra. Ostres, tio, és molt difícil, superdifícil. Llavors crec que és això, hi ha dones, però al sector de periodisme, de comunicació, tal, però quan vamos escalando para arriba, se pierde. Això dels referents que deies és molt important en ciència també. No? És a dir, sempre parlem que allò de les vocacions científiques, que és aquest tema tan cacariau, no? Realment hi ha moltes nenes que d'entrada es desqualifiquen per començar a estudiar una carrera tècnica, ja no parlem de la part de salut, que té una altra connotació, perquè té més a veure amb les cures, i amb la cura de les persones, així. Llavors, és com un àmbit que els hi és més proper i més adient, així ho veuen, i en canvi en tota la part més tècnica no, llavors no hi ha referents, no, Pepi? Tu com ho veus? Sí, això està començant a canviar. Quina intimitat. Jo crec que està començant a canviar una mica, i jo ho veig amb les noies que treballen amb mi, que en principi sí que no es veuen com a jefes, però a poc jo vaig veient que això sí, que canvia, que sí, sobretot jo crec que sí que influeix el fet de tenir un rol model dona, no només perquè et veuen que tu ho pots fer, llavors elles també ho poden fer, sinó també jo crec que el fet que nosaltres com a dones tenim aquesta sensibilitat, jo per exemple me n'ocupo molt d'intentar ajudar-les, o sigui, deixo que decideixin què és el que volen fer, però si jo veig que volen anar cap a la ciència, doncs estic allà recolzant-les i ajudant-les perquè continuïn pujant a l'escala científica, diguem. Els referents són molt importants. Però hi ha un altre element que crec que també és determinant en quines són els camins professionals que agafem, que és la part de l'educació. És a dir, que en teoria, i la UNESCO ho té claríssim, hi ha tota una declaració que diu que l'educació ha de ser igual per a tothom, en condicions d'equitat, que tothom té dret al llarg de la vida a l'educació, però a la llarga hi ha molts moments en què això no passa, però no només això, és que hi ha altres condicionants, és a dir, heu comentat, les barreres culturals en són una, per exemple, i les desigualtats socioeconòmiques, està clar, també tu ho has esmentat en algun moment donat. Aleshores, en el vostre cas, realment, com heu viscut això? Us sentiu unes privilegiades perquè heu pogut fer el que volíeu? Com veu començar? Teníeu realment recolzament? Vols començar tu? Sí.
Em sento privilegiada? Sí, moltíssim, de poder estar aquí avui, amb la Caral i amb tu. De la posició que tinc actualment, de poder ser la jefa, molt, molt privilegiada, però no vinc d'un entorn privilegiat. Jo m'he criat a la Trinitat Vella, som veïnes, de classe obrera també, família treballadora, i llavors, per exemple, jo no vaig descobrir que em podia dedicar a la investigació científica fins que estava a segon o tercer any de carrera, perquè al meu voltant no hi havia ningú que fos científic, no sabia que existia aquesta figura ni tan sols. I jo ho veig molt i cada cop que pujo més a l'escala és més clar que els meus companys, la gran majoria, venen de classe alta, de classe privilegiada. Benestant, no? Sí, i és una diferència, o sigui, és com una doble, diré repte, de ser dona i a més ser dona que vens d'un ambient on no se t'ha facilitat res, on tu has hagut de fer-ho tot. Sí, el meu cas també. O sigui, jo veig... Abans m'enfadava moltíssim, saps? Vivia enfadada al principi. Quan vaig començar el meu projecte era un cabreo tras otro, porque yo pensaba, tío, yo tengo un talento increíble. Yo he estudiado mucho, yo sigo estudiando. ¿Por qué esta persona que no cuenta nada, también era la cosa más quizá de la idea con la que tú defiendes tus valores, y eso ya fue lo primero que solté. En plan, bueno, no importa que no hablen de nada, si tú tienes talento, ya puedes cantar lo más banal del mundo, pero tienes talento. Eso fue lo primero que solté. Pero lo que sí que me seguía persiguiendo es, ¿por qué? ¿Por qué si no sabe cantar, no afina? ¿Por qué si no afina? Nos ha dado una herramienta maravillosa, la tecnología, la ciencia de la tecnología, por ejemplo, que es el autotune, que es maravilloso, pero es una herramienta con la que trabajar. ¿Por qué la hemos considerado que esta es la herramienta con la que todo vale? ¿Por qué todo vale a través de esto? ¿Por qué no tienes que estudiar? ¿Por qué yo que me mato? Y mucha gente que se ha matado a estudiar. Y yo aún soy una privilegiada porque habré estudiado mucho menos que mucha gente que ha estudiado a muerte en el conservatorio y quizá no està ni en la posició que jo tengo. Jo em sento molt privilegiada. Però estava molt enfadada perquè pensava, per què aquesta gent té això i jo no? Doncs moltes coses. Primer, potser també la posició econòmica, d'on vingui, els contactes. Ser fill d'alguna persona que té contactes a aquest món també és molt important. És molt important. Mi madre no trabaja en TV3. O sigui, vull dir, dic TV3 com qui viu a l'Ajuntament de no sé què, saps el que te vull dir? Però jo no vinc d'allà, saps? I clar, era molt frustrant perquè jo pensava, ostres, és un món de contactes, és un món d'això, de tenir algú que digui, crec en tu, i potser ara és veritat que hi ha una plataforma enorme, diverses, a internet, i pots arribar a difundir, no? És que pots com difundir tu música d'una forma molt gran i potser hi arriba una persona que dius, ostres, et veig, però això és una entre tantíssimes. És difícil, però sí que crec que vius amb aquesta cosa, vas soltando, te vas dando cuenta de que pues no te queda más que hacer tu trabajo, poner el foco en ti, dejar de pensar en lo que pasa ahí fuera, dejar de pensar en los privilegios de los otros. El seu punt de partida és el número 10, el meu és el menys 5, però me lo voy a comer. Tardaré más tiempo, pero me lo voy a comer. Porque tú tienes que saber que si tú has venido a por algo i tu tens això, el talent, o estic estudiant o estic fent, trigaré més temps. És veritat, no tinc aquest privilegi, però arribaré a fer-ho, perquè el meu és el que el món necessita, saps? És més difícil, però a mi m'agrada pensar-ho així. És una mica el rigor, no?, que dèiem, que comentaves tu a l'inici, no?, també. Treballar amb el rigor i amb el convenciment, no?, del que estàs fent, no? És que si no ho tens tu, Sí, exactament. t'ho poden dir, saps? Eres increïble i tal. Però si tu no t'ho creus, no pots fer res. Està clar. Això em porta, estem acabant, a parlar, el gran tema del dia era l'evolució, no? L'evolució, la Pepi s'hi dedica a treballar en evolució, però en el fons l'evolució és un procés, no? Total. És a dir, tu no treballes en evolució, però tu també tens aquest procés de canvi, no? En principi, Pepi, des de la vessant més, no tant del concepte d'evolució que tu treballes,
sinó de realment què és un procés de canvi, d'evolució constant. Tu com et veus? És que la ciència en si és un procés de canvi continu. Quan feia la presentació, no, tu de fet m'has fet la pregunta, que tenim aquesta pregunta gran inicial, però els descobriments que anem fent ens van obrint nous camins, que són nous reptes, i és un canvi continu, un aprenentatge continu. O sigui, per mi l'evolució és el que estudio, però també influeix molt en el procés, en com estudio les coses, també en la vida es canvi contínuament i evolució. O sigui que està molt, és intrínsec a la ciència. És intrínsec, absolutament. I per tu? Bueno, és això, és la vida. És la vida. I sí que crec també que totes les persones que estem en un món artístic i que fem alguna cosa i deixem una llavor d'alguna cosa, també estem creant l'evolució d'aquesta música o d'aquest tipus d'art que fem. I jo soc de les que pensa que tot està fet, no, a la música, tot no, però sí que trobarem noves eines amb les que treballar, com l'autotune o com altres muchas más, però se han hecho tantas grandes piezas musicales que solo podemos jugar con ellas y crear otras formas. Hay cosas que no se pueden mejorar, hay cosas que son maravillosas y eso ya nadie más lo va a poder tocar. Pero creo que todo lo que hacemos en la música es parte de la evolución también, de lo que mañana será, y mañana pues no sé, ¿no? O sea, esto siempre ha sido así, la música es infrenable. Queda un camino enorme por hacer, pero eso lo podemos dejar como nuestro granito de arena para que siga siendo más grande. Fantàstic. Bé, doncs, ja estem acabant, que ho he comentat abans. La veritat és que ha sigut un dia intens, no la sessió, que molt també, però tot el dia molt intens, han passat moltes coses, no? Segurament si heu pogut, doncs heu descobert projectes de ciència ciutadana, no només Milano Gaster Catch the Fly, hi havia algun altre, em sembla. Heu sentit expertes i experts diferents també explicant què fan a la seva recerca. I ara estem en aquest Science and Music Sharing Notes, intentant compartir, no, des de les dues perspectives, vessants i experiències vitals també, tot el que tenen en comú i tot el que poden enriquir-se i també tot el que la singularitza, no? Perquè també és veritat que hi ha molta singularitat en això. Sí, voy a cantar la capela. Siempre hay una canción que creo que me acompaña mucho allá donde voy y me hace siempre sentirme en paz y recordar de dónde yo vengo. A mí me encanta Mercedes Sosa, soy una fan de la Negra Sosa y ella cantaba la canción de las simples cosas, que creo que es de donde nace todo, ¿no? Y por más que yo crezca y por más que yo vaya a cualquier lugar, siento como que tengo que recordar siempre de dónde yo vengo para poder seguir hacia adelante y para hacer más grande lo que estoy construyendo. Así que no te voy a liar a que toques la guitarra, tío. Uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida y entonces comprende cómo están de ausente las cosas quería. Al fin la tristeza es la muerte lenta de las simples cosas, esas cosas simples que quedan doliendo en el corazón. Uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida y entonces comprende cómo están de ausente las cosas quería. Por eso, muchacho, no partas ahora soñando el regreso, que el amor es simple y a la cosa simple la devora el tiempo. Demórate aquí en la luz mayor de este mediodía, donde encontrarás con el pan al sol la mesa tendida. Por eso, muchacho, no partas ahora soñando el regreso,
que el amor es simple, ya la cosa simple la devora el tiempo. Wow. Muchas gracias. Gracias. Gracias, chicas.